Aquesta és l'Ona, la primera cantant virtual catalana, que serà presentada oficialment a les festes de la Mercè. Del 20 al 24 de setembre clourà amb un concert en català de 2 hores les nits del Parc de la Ciutadella. Tothom qui ho vulgui podrà escriure-li lletres perquè les canti i fer-la ballar al ritme que desitgi. Lo important d'aquest concert és que les lletres les pot enviar al públic per tuits. O sigui, tu pots enviar, pots anar a la pàgina web de la ONA, li envies un tuit i aquests tuits seran les lletres de les cançons que cantarà la ONA. I a part d'això, també a l'escenari podrà pujar la gent del públic i podran bellugar la ONA amb els seus moviments de cos. Baixo per les rambles, molta gent de fora, que han vingut a veure la nostra ciutat. El software per fer-ho possible, desenvolupat per aquest spin-off de la Universitat Pompeu Fabra, es basa en una tecnologia ja existent que ha permès que al Japó triomfi la cantant virtual Hatsune Miku i es converteixi en tot un fenomen de masses que omple grans sales de concerts. L'Ona no es vol quedar enrere i tindrà perfil propi a Twitter i a Facebook perquè els seus fans la puguin seguir. L'objectiu és que després de la Mercè continuï oferint concerts al costat dels seus companys, també virtuals, el Bruno i la Clara, que canten en castellà.